narrem una història ja sabuda per comprovar fins a quin punt la coneixeu. Hi havia una vegada dos regnes veïns ferotgement enemistats. Tan insalvables eren les diferències entre ells que es deia que només un gran heroi, o el pitjor dels dolents, aconseguiria reconciliar-los. En un d'aquells regnes vivien persones com vosaltres i jo, governades per un rei cregut i covatjós. Aquelles persones es mostraven insatisfetes i geloses de la riquesa i la bellesa dels seus veïns. Doncs en l'altre regne, als pantans, vivien tota classe d'estranyes i meravelloses criatures. No necessitaven rei ni reina, ja que imperava la confiança mútua. En un enorme arbre, a la vora d'un immens barranc, vivia una d'aquelles criatures. Podríeu prendre-la per una jove, però no era una jove qualsevol. Ella era una fada.